Les festes patronals de Miramar són la història viva del nostre poble. Jesús Alonso recull al llibre Miramar i història pròxima algunes pinzellades sobre les festes majors a Miramar. La festa de Sant Andreu, patró del poble, se celebrava el 30 de novembre de cada any. En tenim constància, si més no, a partir de 1941. Festes solemnes lligades a l'església, on no hi havia colles de festers. En 1966, les Filles de Maria van organitzar algun acte festiu del qual resten testimonis gràfics i l'estandard de la Immaculada. Així, no fou fins a l'any 1977 que començaren les festes com les coneixem ara. Al novembre, el dia era curt, feia fred i la població estava treballant a la campanya de la taronja. Tot plegat, la corporació municipal va decidir el seu trasllat a les primeries d'agost. Es concentraren les celebracions de Sant Andreu i els Sants de la Pedra. Aquesta festivitat es va aprofitar per un grup de jovens per emular les desfilades ocasionals que els alcoians organitzaven a la platja. Un any després, es feren coincidir amb la Mare de Déu del Rosari i, en conseqüència, amb la Festa de la Joventut. I així va néixer una de les tradicions de les festes actuals, els moros i cristians. Amb el canvi estiuenc de les festes majors, prompte s'afegiren els homes casats, els quals començaren a organitzar la festa del Crist de l'Empar, una festa que amb el pas del temps s'ha unificat també amb la festa de les dones, celebrada amb l'advocació de la Verge del Carmen, i així ha nascut la festa dels casats. La festa en conjunt es fa des de 2011 i després, en el 2015, ja es va fer per quintes. És a dir, la gent que complix 50 anys, aquest any de festes, són els que portem la festa. Entonces, en un any ens toca a nosaltres, que som 1970 al 2020, han fet 50 anys. En total som 120 festers entre homes i dones. En un any no pot ser, però bueno, ànims per a l'any que ve i assistem. Això és una cosa que no ho veus mai, per mi. I més en un any que teníem il·lusió, però bé, ha passat això del coronavirus i és una pena, però bé, l'any que ve, si tot va bé, a veure si tenim sort. Animar a tots a que siguin festers i col·laboren en això. És una festa que es passa de pares a fills, com és en el nostre cas, i molt contents de poder gaudir de tot això. Això, anar per ahir amb els companys, ballant i de tot. La germanor que ens ha fet, entre nosaltres, entre la quinta i el fer comboi en la gent del poble i tot, això, uns i altres estar allí, per a fer festa i per a tirar endavant les tradicions. Dir-vos que Mare Déu Senyor, que era la nostra parauleta de la quinta de 1970, i visca la Mare de Déu del Cristo. I després dels casats, el tercer dia de festes ara està dedicat a la joventut, una festa tradicionalment coneguda com la Mare de Déu del Rosari, una festa per als xiquets i xiquetes del poble. La festa dels joves està dedicada especialment a xiquets i xiquetes més joves de casa. Aquest any, junt amb l'Ajuntament, hem recuperat la festa tradicional dels Quintos. Ja anem a començar des de l'any 2000, que som els que complim 20 anys. Durant tot l'any ens dediquem a treballar per a poder treure les festes patronals endavant. És un dia que tenim moltíssima alegria i són moltíssimes emocions perquè recorres el teu poble en la teua gent que potser fa temps que no has vist i aquest dia el reuneixes amb tots i per a nosaltres és prou orgull. Este 2020, ja que hi ha hagut el Covid, no ho hem pogut fer, però l'any que ve ho farem més i millor. I sobretot nosaltres hem de conscienciar la joventut, a tota la població, que n'hi ha que quedar-se en casa, procurar
desinfectar-se i sobretot portar la mascarilla sempre. La popularització de les festes va portar també a Miramar les rebeldes, nits de música i ball. Aquestes se celebraven a la plaça de l'Era fins l'any 1997, que amb la construcció de la plaça de la Música s'habilità un nou i ampli espai per a les nits de les festes. Entre les filades de Miramar trobem una festa molt particular, Matamoros i el seu Moro Mort. La fila es va fundar l'any 1987, és a dir, per exemple, la gran majoria de membres que la formem ara érem uns xiquets, autèntics xiquets. Aleshores, la fila en 1987 es posa en marxa i en 1988 és el primer any del Moro Mort. Pues va ser una cosa pensat i fet, que estàvem sopant al carrer, com la vespre de festes, de repent acabem de sopar i ara què fem, i a mi m'ha sabut ocorrir dir, mira, jo tinc dalt de l'estudi una escultura que li podíem pegar la volta al poble i a veure què passa. Juan Vil, un altre component de Matamoros, va dir, jo tinc unes Andes ahí en casa ma mare, però que no s'entera ella, Vam anar per les Andes i van tirar el moro dalt, que quasi mos cau, per cert. L'escultura de què està feta? Està fet de tela de galliner, una estructura de ferro corrugat, tela de galliner, i àrids, pedretes pegades a l'armassó. Jo vaig veure que el primer any que vaig eixir jo, vaig eixir el Moro Mort, té l'escultura damunt d'un carrer xicotet en unes rodes i una persona pues, arrossegant-lo com està allà en el quadre, no? Representat. I jo vaig pensar, bueno, pues l'any que ve a veure si podem posar dos llumetes i per tindre més protagonisme el professor del Moro Mort, per dir, per què no l'elevem en trossos de bicicleta i 4 ferros de fer una escultura d'1 metre d'altura? Evidentment ja la gent no tropessava en ell, sinó que anava al voltant d'ell. Vale? I successivament han posat les llumetes, s'han canviat les rodes i, vamos, ara faré jo una carrossa. I 5 anys la filar, sí que vam eixir la filar fundadora i ells que vam eixir 3 filades. Van fer una fusió de tots els membres des que es va fundar fins a l'actualitat d'aquest moment. I va eixir per primera vegada el Moro Mort en el desfile, que no havia eixit mai. I damunt d'un carro en un cavall. Damunt d'un carro en un cavall perxeró negre. Matamoros! La festa dels moros i cristians de Miramar més o menys va començar per un grup de jóvens, algo inquiets, que l'únic que volien era fer algo diferent, o millor dir fer festa, perquè si no es feien festes. Això seria l'any 77, ens van fer unes xilades, per cert, me les van fer en unes cotxeres, que la cotxera era de Vicent Torres, i l'altra era el que era la garrota. El carro de Gonzalo, li van posar unes canyes dalt, és dir, que el vam adornar un poc, i entonces ahir vas començar tot el que és avui en dia els moros de cristians. Filades en Miramar n'hi ha 5, que són Kalimba, Matamoros, com a cristianes, i després com a moros està el Mansur, l'Ali Benfet i Amir Alamar. Serem vora 150 persones, normalment el que fem és ajuntar-nos en les càbiles, cada un té la seva càbila, i entonces ahí fan els seus actes, sopen. El diumenge comencem per una despertar per tot el poble, després anem a almorzar, fem un passacarrer, que de normal solem anar a la residència, i ja després cadascú se'n va a la seva càbila o al seu lloc on va canviar-se, dinem i ja ens preparem per a la vespre, per al desfile. Jo crec que a part d'aportar alegria, satisfacció, és emoció. Vull dir, jo crec que després de tot un any estar treballant dur, quan ja estàs tota la fila ahí a punt d'eixir i sents el pum del bombo, jo crec que te s'aposa la pell de gallina i dius, ha arribat el moment. Jo crec que és això, sentiments bonics. Este any segur que no, però l'any que ve que s'animeu tots a participar i com més millor, i la festa és de tot el poble. Miramarins i miramarines, animeu-se. I des d'aquells anys en la festa no pot faltar la música, i això, entre nosaltres, vol dir la banda. La Unió Musical Milamarina es va inaugurar l'any 1991 i d'aquell moment
tots els anys ha participat en les festes patronals. Enguany ja seria la seva participació número 30. Lògicament, en aquestes circumstàncies no podrà ser com era fins ara. Inicialment n'hi havia dues festes patronals, que era Sant Andreu i Sars de la Pedra, i es tocaven els 2 dies. A banda d'això, també esporàdicament s'ha tocat en la festa dels casats. Últimament, des de l'any 2016, venim participant de forma contínua en aquesta festa també. La banda de Miramar participa en el Dia del Patró del Poble. Primerament participem en la despertar, després en la recollida d'autoritats durant el matí i ja per la vesprada participem en l'acte que seria el més important, que és la processó, per a finalment acompanyar ja els festers al castell. Després de la despertar anem a esmorzar tots junts, els músics, les autoritats, i fem un poc de germanor. També els acompanyem de matí, després de la missa, a la mascletà que té lloc prop de l'església. Quan jo era menudet, fa molts anys ja, no n'hi havia ni teles i teníem pocs al·licients en el poble. I jo me'n recordo que venia la banda de Bellreguard, sobretot, i altres bandes de fora a tocar, i jo era sentir-los i anar-me'n darrere. Jo sempre anava darrere de la banda i pensava, algun dia podria estar tocant jo ahir. I per mi, quan jo estic tocant en el meu poble, note que la música forma part del poble, perquè omplis carrers i veig que els meus veïns, veig que els meus amics, els meus familiars, en tots ells note aquesta sensació de felicitat que jo també estic tenint per estar tocant en el meu poble. A part del participar en les activitats del poble, en festes, i veure que la gent disfruta a la vegada que nosaltres que fem la música, és un sentiment molt xulo i molt agradable. Enguany, per les circumstàncies que estem vivint, no podrem celebrar les festes tal com les hem celebrat sempre, tocant en la banda, participant en els actes que podem, però, en fi, esperem que això passe i que torni a la normalitat, i si no és la mateixa normalitat d'antes, ens inventarem una altra normalitat, però les festes com algo de tots, en el que són uns dies en què tot el món té més relació, passem l'any cada un a sa casa i a la d'ell, i aquests dies són dies d'ajuntar-nos i dies de viure les coses més en comú de tots. Esperem que això, passats aquestes circumstàncies, puguem tornar a la... Més de mig segle després, les festes continuen sent un punt d'encontre entre els miramarins i miramarines, la mostra de germanor més característica del nostre poble. Hi ha tradicions que continuen com el sopar al carrer, que dona inici a les festes amb el repartiment per part de l'Ajuntament de vi, meló i salmorra, i altres celebracions que donen pas a noves formes de viure la festa. Les festes patronals són la història i la cultura de Miramar, un patrimoni format per tots i totes i que any rere any queda guardat en la memòria col·lectiva de tots els veïns i veïnes del nostre poble. Aquest estiu, després de més de 40 anys, per prevenció, precaució i solidaritat, no podem celebrar les nostres festes a causa de la crisi sanitària del coronavirus. Ho fem per tots aquells que en aquesta pandèmia s'han quedat enrere, per tots aquells que s'han quedat en casa sense poder anar a treballar i per tots aquells professionals que continuen en primera línia lluitant i cuidant dels malalts. Amb tot, no volíem deixar passar l'ocasió per recordar com som i com són les nostres festes. Una setmana en la que deixem enrere els problemes de tot l'any per disfrutar de la nostra setmana gran, omplint els carrers de música, omplint cada casa de familiars i amics, omplint cada racó del nostre poble de l'olor a pólvora i deixant pas a les nostres tradicions. A partir d'ara, des de la regidoria de festes de l'Ajuntament de Miramar,
comencem a treballar per a les festes patronals de l'any que ve. Amb la vista posada en la Fira de Sant Andreu, encara que som conscients de que possiblement no podrem celebrar-la. Esperem que el més aviat possible puguem tornar a la normalitat i que el coronavirus passi a formar part de la història. Gràcies, Miramar. Avui donaríem inici a la que és la nostra Setmana Gran. Una setmana en la que els miramarins i miramarines obliden els seus problemes quotidians i obrin les portes a l'alegria, la germanor i l'hospitalitat que ens caracteritza. Enguany, per les circumstàncies que ja tots sabem, no podrà ser. La música, l'oloreta de pólvora i l'alegria de grans i menuts no estaran presents als nostres carrers. Però estic convençuda que això farà que cadascuna de les comissions i cadascuna de les firades treballi amb més gana i amb més il·lusió per a les festes de l'any que ve. És un any atípic i ple d'incerteses. No sabem què passarà en la Fira de Sant Andreu, però passe el que passe, que no es perga mai ni la il·lusió ni les ganes de treballar. Vull que sapigueu que des de l'Ajuntament, com sempre hem fet, estarem al costat de cada una de les comissions per a que les festes de 2021 siguin tot un èxit, començant des de ja. Visca Sant Andreu, visquen els Sants de la Pedra, visca la Mare de Déu del Carme, visca el Santíssim Crist de l'Empar, visca la Mare de Déu del Rosari, però sobretot que visca Miramar. Gràcies.